Nou web de suport a la tramitació. Ara tota la informació sobre l'ajuda a la tramitació es troba en un sol espai. És un lloc més transparent i intuïtiu. Estructura del web. La informació està estructurada en tres fases: abans, durant i després de fer el tràmit. Contingut. La informació està explicada de forma fàcil i senzilla, amb llenguatge planer. A més, ofereix vídeos de suport i preguntes més freqüents. Entra a gent.cat/suport tramitació.